El juny del 2012, l'Ajuntament de Salt es va posar en contacte a través nostre a la Universitat de Girona, entre a l'Oficina de Cooperació, per presentar-nos un projecte molt interessant sobre pisos solidaris ocupats per estudiants. El projecte neix de la necessitat de reforçar totes aquelles iniciatives que ja s'estan portant a terme a nivell municipal, que treballen la cohesió social, el bon veïnatge i que fomentin l'espai públic com un entorn integrador i convivencial. Aprofitant que Salt i sobretot la zona centre disposa de molt habitatge buit degut a l'esclat de la bombolla immobiliària, vam pensar que seria una bona oportunitat per oferir una part d'aquests habitatges a tots aquells estudiants que estiguessin disposats a col·laborar amb aquestes tasques solidàries en el nostre municipi. Vam fer una crida per 3 estudiants en aquest pis que l'Ajuntament de Salt ens cedia per al projecte. Vam fer una selecció online. Llavors l'Ajuntament de Salt presenta 6 projectes que d'aquests 3 estudiants n'han de triar cada un d'ells un, per realitzar en total 150 hores del projecte. Per la part qualitativa, perquè ja ens hem anat trobant conjuntament amb l'Ajuntament, amb els estudiants, estem molt contents de quins són els resultats. I ja estem parlant amb l'Ajuntament de Salt de continuar aquest projecte l'any vinent, i ells volen oferir un parell de pisos més, per tant en tindríem uns 3. La valoració és molt positiva, ja que els estudiants estan col·laborant plenament amb les seves tasques, s'estan integrant no només en els seus projectes, sinó a la vida associativa del municipi, i d'altra banda gaudeixen d'un habitatge assequible i en condicions que doncs, amb un altre municipi doncs, no poden accedir. Em dic Sara Sigüenza, tinc 24 anys i estic estudiant treball social a la UdG. Em dic Aida Quesada, estic estudiant quart de Criminologia aquí a la Universitat de Girona. Bueno, yo me llamo Osama, soy estudiante de tercero de Trabajo Social y participo en el proyecto de Habitatge Social del Ayuntamiento de Salt. Ens van oferir diversos projectes que realitzen el municipi de Salt i vaig triar el projecte Juguem, en el qual dinamitzem places i patis. L'objetivo del projecte és dinamitzar a través de juegos lúdicos i de manualidades, diferents dinàmiques, con los niños que están en estas places y en estos patios, y tratar de que el tiempo en el cual están en la calle sea un tiempo provechoso y en el cual puedan hacer actividades lúdicas en las cuales se trabajen bueno, diferentes valores o diferentes actividades educativas también. Realitzem activitats lúdiques en aquests mateixos patis o a places obertes, en la que pretenem inculcar uns valors, que hi hagi bona convivència, tot això pensant en un futur de que aquests nens tindran i existirà molta més cohesió social entre aquests nens que la que pot haver-hi ara mateix en el municipi. El projecte en el que participo es diu Espai Lector i és un espai que s'obre de dilluns a divendres a la tarda per nens fins a 12 anys. Allà poden venir a fer els deures, poden venir a llegir i nosaltres els recolzem. Si necessiten ajuda per fer els deures, els ajudem. Si volen llegir un conte, els ajudem també. Moltes vegades els agafen ells sols. També fem jocs per estimular la lectura. Trobo que el projecte Habitatge Social és una gran oportunitat pels estudiants perquè ens permet viure més a prop de la universitat i alhora ens permet fer unes pràctiques en un àmbit en el que nosaltres treballarem en el futur quan ja haguem acabat la carrera. I per tant, crec que és una oportunitat boníssima per nosaltres i a més per l'Ajuntament perquè nosaltres col·laborem en els seus projectes. Thank you.
El haber participado en este programa de Habitatge, en primer lugar, ha sido una experiencia bastante provechosa, no solo en el aspecto económico, que obviamente ha sido muy interesante, sino en el aspecto también personal, ¿no? De crecimiento personal y de experiencia. Y considero que personalmente es una experiencia muy, muy, muy gratificante y provechosa, y considero que es muy interesante este tipo de iniciativas. El que no haya una interacción o una relación en la cual medie el dinero, sino un intercanvi de tiempo, ¿no? La realització d'aquest projecte a canvi de tenir un habitatge amb un lloguer molt assequible, jo crec que és, bueno, bona idea, no? Molt millor. Que ens ofereixin la possibilitat d'estar visquent aquí de forma tan assequible i nosaltres poder aportar els nostres coneixements en aquest municipi, doncs crec que és un projecte que s'hauria de potenciar i que de cares als propers anys cada vegada es pugui realitzar més, amb més estudiants, amb més habitatges i tot.